La següent ponència ens endinsarà en un dels sectors importants per al país i especialment també les comarques gironines, el turisme. Però en aquest cas per parlar d'innovació i emprenedoria en el turisme. És el torn de Maribel Vela, sòcia directora de l'empresa iTravel, amb seu a Palafrugell i docent també a la Universitat de Girona. iTravel, la innovació en els viatges, és el títol de la seva intervenció, que ens permetrà conèixer el cas d'aquest tour operador que ofereix activitats molt diverses, des de senderisme o tours a cavall fins a rutes culturals, gastronòmiques, del vi o altres plenament integrades també en l'entorn natural. Gràcies. Bon dia a tothom. Jo vinc a parlar una mica del sector dels viatges. El sector dels viatges, ha patit canvis importants des de no aquesta any de la crisi, sinó fa 10 anys. Quan van sortir les noves tecnologies, especialment internet, tot el món dels viatges va canviar perquè la gent tenia accés a, per exemple, a reservar un hotel a Nova York, cosa que fins a l'any no era molt complicat i la gent només tenia accés a una agència de viatges local que era el seu assessor de confiança. Llavors, amb internet, amb totes les noves tecnologies, la gent ha començat a reservar viatges per si sol, està deixant de banda l'intermediari i la intermediació ha estat patint un canvi important. O bé donem un valor afegit o bé desapareixem. Per aquesta línia, iTravel, que és una empresa formada per 3 hotelers i per mi, vam començar a idear una nova manera de donar valor afegit als clients. I ja que l'operació ja no ens aportaven tants clients a través dels seus catàlegs, de les agències de viatges, perquè la gent estava fent els seus directament, vam pensar què podem fer per atraure més clients a les nostres comarques gironines. I vam decidir crear productes, pensar, donem valor afegit, donem productes, excuses perquè vulguin venir aquí i no anar-se'n a qualsevol de les altres destinacions a les que ara tenen accés. Partint d'aquí, vam estudiar el mercat i vam veure que hi havia un nínxol de mercat que estava creixent. Els gustos de les persones, de la gent, les tendències estaven canviant, la gent volia fer viatges més actius, volia fer altres coses i llavors vam començar com a tour operador a crear productes que pensàvem que eren interessants. Així, el que fem és identificar atractius de la zona i crear productes turístics per vendre's en els mercats emissors. Alguns d'aquests productes són paquets de senderisme i de cicloturisme. Llavors, com deia, els factors que han afectat principalment han sigut aquests avanços tecnològics, accés a molta informació a internet i facilitat de comunicació i canvis demogràfics, de valors i culturals. Llavors, amb la premissa d'una empresa on té el valor equivalent a que els seus clients perceben que se'ls aporta, hem de crear tours turístics que els clients difícilment poden crear per si mateixos, tant per la gran quantitat de temps que haurien d'invertir per crear-los com per la dificultat d'aconseguir preus o per falta de contactes i coneixement del territori. És a dir, una persona pot fàcilment reservar-se un hotel a Nova York, tenim la confiança, fa 10 anys no sabíem si amb una trucada teníem la reserva feta o no. Avui dia fas un pagament via internet, és fàcil, tu quan vas a Nova York saps que tindràs allà la reserva, això és fàcil. Però si tu vols venir i vols fer un tour caminant, per exemple de descoberta d'un territori, nosaltres tenim rutes que van d'un hotelet a l'altre, d'una casa rural a l'altra, caminant, i llavors tenen inclòs un trasllat d'equipatges còmode, tenim clients de 60, 70 anys, molt més, i ho poden fer, poden anar caminant, tenen la tranquil·litat que tenen un llibre de ruta ben explicat, un número de telèfon de contacte 24 hores. Això o bé ets molt agossegat i ets jove i ho fas, o si no vols una mica de més seguretat. Nosaltres aportem aquesta seguretat i aquesta, diguéssim, crisi de la intermediació l'han suplit creant un producte realment que ara és interessant. Llavors, com això fem tours de senderisme, de cicloturisme, tours a cavall, tours en caiac, excursions per observació de natura, botànics, birdwatching, observació d'aus,
tenir grups. També el que funciona molt bé és portar grups fer grups, diguéssim. Hi ha molta gent que es signa, que vol afegir-se a un grup i no vol viatjar sol. Això continua funcionant. Els viatges en grup es van funcionar no bé perquè poses un professor que fa la visita amb ells o per altres. Llavors, donem assistència i sobretot assessorem el viatger. Què ens hem trobat? Doncs que ara, gràcies a internet, rebem moltes peticions de clients dels Estats Units, de Canadà, d'Austràlia, de Suècia, de molts països que poder abans o bé no coneixien la regió o bé no tenien accés als tours operadors, venien més sol i platja, no tenien manera de trobar aquests petits tours i gràcies a internet ens busquen i ens troben i estan venint. Llavors, diguéssim que li hem donat la volta en aquest